qüestió que us anunciàvem en començar i és la resistència als antibiòtics, que cada vegada més estem vivint. Mireia Mallol, tens totes les dades i són dades realment preocupants. Sí, el que tothom es pregunta ara mateix és si ha començat una pandèmia molt més silenciosa, perquè el cert és que hi ha persones amb infeccions bacterianes que no han trobat resposta amb els antibiòtics. I això preocupa. I de quina manera? A l'Organització Mundial de la Salut. Aquí ho tenim amb xifres. Això afecta a nivell mundial 700.000 morts a l'any. Per tant, és una resistència als antibiòtics realment impactant. Què passa a Europa? Perquè realment les dades també ens fan passar per aquestes xifres, 30.000 morts a l'any a Europa, a Espanya 3.000 morts a l'any per resistència als antibiòtics. A més, penseu, perquè tingueu una mica la xifra de comparació, que a les carreteres d'Espanya moren anualment 1.700 persones l'any 2019. Per tant, és una dada força rellevant. I seguim, perquè què passaria al 2050? La projecció en el temps, a on ens portaria? Doncs això, 10 milions de casos al món a l'any 2050, però hi ha moltes veus que diuen que amb la pandèmia aquesta xifra serà pràcticament el 2040. Avui que ha començat la Setmana Mundial de la Conscienciació sobre l'ús dels antibiòtics, mirem també l'ús que fem dels antibiòtics per explicar si la Covid ha accelerat l'aparició de superbacteris. Les dades són als hospitals espanyols durant la primera onada. Ens mostren una tempesta perfecta. De fet, de febrer a març, per tant, del 2020, a la primera onada va augmentar fins a un 400% l'ús de l'azitromicina, un antibiòtic utilitzat a la desesperada per si també funcionava contra el virus SARS-CoV-2. El consum de la doxicil·lina també va augmentar fins un 517%. L'Eurobaròmetre alerta que un de cada 3 encastats pensava erròniament que els antibiòtics curaven els refredats provocats per un virus i no per un bacteri. Parlant de bacteris, se n'ha parlat molt del micobacteri de tuberculosis en les 25enes jornades internacionals que s'han fet aquesta setmana a Barcelona. Una de les conclusions és que la pandèmia segueix empitjorant el control d'aquesta malaltia infecciosa. Al món moren 3.200 persones cada dia, 1,4 milions de persones l'any i, atenció, 1 miler de persones també a Catalunya. Aquí teniu aquesta dada de persones l'any a Catalunya. La resistència als antibiòtics, sens dubte, és un tema que n'hem de parlar molt i molt encara en els pròxims dies. I ara ho farem aquí al Tot es mou amb Cristina Vilaplana, que és la cap de la Unitat de Tuberculosi Experimental de Can Ruti. Bona tarda, doctora Vilaplana, i benvinguda. I gràcies per acompanyar-nos. Vostè és especialista en tuberculosi i ara hi entrarem. Però d'entrada, aquesta xifra ens sorprenia i preocupava. Com som de resistents als antibiòtics cada vegada més. I no sé si el fet d'estar vivint en aquests moments una pandèmia ens hem dopat d'antibiòtics encara més, que encara som més resistents. Jo penso que això a nosaltres no ens ve de nou. No, ja fa temps que en Fa molt de parlem. temps que avisem. Hi ha hagut ens hem dopat moltíssim amb antibiòtics i, de fet, que no receptin, que no es pugui comprar antibiòtics en les farmàcies sense recepta ha sigut una de les mesures que ha frenat, però és evident que s'ha de fer molta més pedagogia. És un problema que no és només a nivell personal de la gent que pateix aquestes bactèries, que és un problema greu perquè dona molta patologia, sinó que, a més, a nivell de salut pública i de costos econòmics és brutal. De costos econòmics en un moment en què hi ha tants costos destinats a intentar resoldre la pandèmia de la Covid, a trobar les vacunes necessàries per fer front a totes les variants, que entenc que hi ha moltes partides que es deixen d'invertir en altres malalties, o, per exemple, també a la recerca d'antibiòtics pels quals no siguem tan resistents, no? Bàsicament, el que ha passat amb la Covid és que tots se n'ha anat a Covid. Tot el món s'ha paralitzat i tot és Covid. Ha sigut una de les raons per les quals tenim vacunes. A veure, desenganyem-nos. S'ha avançat moltíssim gràcies a que s'ha fet això. Tant de bo això es pogués fer amb totes les malalties. El que passa és que els recursos són finits i hem deixat desatès tota la resta i estem pagant les conseqüències i el que vindrà serà bastant greu. Seriós. Sí. Com que aquests dies s'han celebrat aquestes 25enes jornades internacionals sobre tuberculosi, volia saber també si és que hi ha tuberculosi a Catalunya, si n'hi ha més, si també s'ha desatès aquesta malaltia i com l'ha afectat la pandèmia.
Nosaltres, aproximadament, ho heu dit, tenim uns 1.000 casos a Catalunya. El problema de la tuberculosi és que és molt important, a partir d'un cas que detectes, d'una persona malalta, poder veure a qui ha infectat del seu voltant, fer un seguiment d'aquests que s'han infectat, qui està malalt, i això, tots ho sabreu, ens hem passat tots aquests mesos parlant de rastrejadors. Sí. Tots els rastrejadors estaven rastrejant Covid, de fet faltaven rastrejadors. El que ens trobem és que hi ha una disminució de casos de tuberculosi, el qual és evidentment fals. Llavors, en un primer inici es pensava que potser la mascareta ha jugat un paper perquè ha frenat, la tuberculosi s'encomana de la mateixa manera que la Covid, per aerosols, però el que estem veient als hospitals és que està pujant els casos que són més greus. Per tant, arriben més evolucionats i, per tant, hi ha un retard diagnòstic. Això vol dir que són gent que s'han empitjorat i, mentrestant, han estat infectant a més gent, evidentment, amb el que veurem una pujada de la incidència segur. La tuberculosi també, la incidència puja en aquesta època de l'any, quan comença a fer fred? Bueno, no funciona. No té per què? No té per què, no té per què. El que passa que sí que és veritat que hi ha una certa estacionalitat, però també és perquè la tuberculosi, com que s'encomana per aerosols, estàs tancat a casa, com més gent viuen a les cases, pitjor, perquè va respirant l'aire. Jo sempre dic, s'ha de ventilar, s'ha de ventilar. I ara s'ha de ventilar pel Covid, també, a part que per la tuberculosi, però aquest és l'objectiu. Si parlem de símptomes que ens podrien posar en alerta, ara que deia vostè que hi ha aquestes falses dades, que semblava que baixava, però això no és real i, per tant, es detectaran nous casos, quins signes ens haurien d'alertar? Sí, bàsicament, la majoria de les tuberculosis, un 70%, són pulmones, afecten els pulmons. Llavors, el símptoma principal és la tos. Clar, que ja tenim la tos associada a la pandèmia i associada també a la Covid. Per tant, d'entrada el que faríem seria anar a fer-nos un test d'antígens. Sí. I potser ens quedaríem tranquils perquè ens dona negatiu de Covid, però tindríem tuberculosi. Sí, la idea és que és una tos, normalment que dura més de 2 setmanes, i que s'associa que la gent no es troba bé. Passa que al no trobar-se bé, però no es troba bé, perd pes, es va deteriorant. És una malaltia que pot arribar a ser crònica, és a dir, que el temps de detecció es tarda a diagnosticar-la aproximadament aquí, estem sobre els 50 dies. Són 50 dies que tu estàs malalt i estàs tossint i estàs encomanant, bàsicament és això. Llavors, home, hi ha d'haver molta més sensibilització a nivell comunitari, a nivell primari, a nivell hospitalari. Com que hi ha poca tuberculosi aquí, la gent pensa poc en la tuberculosi. I això és el principal problema. És el primer, no el principal, el primer problema amb el que ens trobem. També dona febre, no?, la tuberculosi. La febre seria també un signe de... Pot donar febre. Els vespres, que és mantinguda cada dia, vas pujant i es va mantenint. I quan es cronifica... Però ja veieu que és inespecífic. Ja, però quan es cronifica, també aquella persona, al cap d'un mes, pot continuar contagiant? Quan ja la té crònica? És a dir, sempre... No. Quan tu t'infectes, no contagies. Tu t'infectes i pots desenvolupar la malaltia o no. Hi ha una sèrie de factors que fan més probable que tu desenvolupis la malaltia. Bàsicament, tots aquells que estan associats a que la teva immunitat estigui pitjor. És a dir, la gent que és més gran, la gent, els nens, la gent que té malalties cròniques, la gent que està infectada amb HIV, la gent que està malnutrida, perquè hem de pensar que el primer factor d'immunosupressió és la malnutrició, i això va lligat també a que la tuberculosi es dona molt en barris de deprivació socioeconòmica, que és, sempre en diuen la malaltia dels pobres, però no és que els pobres, no és que perquè siguin pobres tinguin més risc, és perquè les seves condicions de vida són molt pitjors i llavors la seva immunitat és molt pitjor. En aquesta jornada sobre tuberculosi que s'han celebrat a Barcelona, a nivell mundial, quin és l'estat de la tuberculosi? Perquè durant molt de temps la tuberculosi, dèiem, això ja és una malaltia dels nostres avis, no? I del segle passat, ja no se'n parlava de tuberculosi. I després va tornar, i ara se'n torna a parlar, i ara fins i tot es fan unes jornades. A nivell mundial estem, diguem, Catalunya està... A nivell mundial el que passa és que hi ha moltíssima tuberculosi. No? Hi ha moltíssima. Moltíssima. És la segona causa, després de la Covid, és la segona causa de mort més freqüent per un agent infecciós, per una infecció. No ho pensem, això, perquè no som conscients, però si tu te'n vas
bàsicament és Àsia i Àfrica subsahariana, és allà on tenia més. El problema que tenim aquí és que hi ha poca tuberculosi, però està, quan dic aquí, vull dir Catalunya, però també vull dir Europa. Bàsicament es concentra a les grans ciutats i bàsicament en els barris que són de renda més baixa, que tenen més problemàtica socioeconòmica. El factor ciutat, el factor contaminació, també agreuja la malaltia i fa que també es concentri aquí, o només té a veure amb Sí, i les condicions de vida, el que dèiem, la malnutrició, que hi hagi més gent visquent en un espai més petit, gent que moltes vegades és migrada, que venen de països en què la seva incidència s'infecten en el seu país i el seu país potser no desenvoluparia la tuberculosi, però arriben aquí, les condicions són tan dolentes que les seves condicions empitjoren tant que la tuberculosi sempre s'aprofita. Parlàvem abans dels antibiòtics, de la resistència. Per tractar la tuberculosi, quins tractaments efectius hi ha? Jo diria, d'entrada, la tuberculosi es cura pràcticament sempre. Per sort tenim uns fàrmacs que funcionen molt bé en els casos que són sensibles, no en els resistents, però t'has de prendre 4 fàrmacs durant 6 mesos. Caram. Llavors, clar, d'entrada no és precisament fàcil. I pels malalts és bastant complicat. Hi ha fórmules, per exemple, que tenen els 4 fàrmacs en una pastilla. Però això no existeix pels nens, per exemple. Aquest és un dels problemes. Llavors, si tens una soca que és multiresistent o és extremadament resistent, que vol dir que cada vegada has de donar antibiòtics de segona línia, que ja no funcionen tan bé, cada vegada tens menys opcions de curar-te i tens més risc de patir seqüeles i d'estar pitjor. Si la tuberculosi afecta a un nen o una persona adulta, l'impacte és molt diferent? El nen ho resisteix millor pel fet de... Bueno, no, bàsicament és el mateix. El que passa és que són una mica diferents a nivell clínic com ho viuen, però no té no diria que és una malaltia diferent, diguéssim. Pateixen desabastiment de medicaments per tractar la malaltia? Sí, aquesta és una de les coses que s'ha posat... Això és una cosa que veiem contínuament als hospitals i a les unitats de tuberculosi, que nosaltres aquí a Barcelona, com que estem tots en contacte i era una cosa que s'estava denunciant, però durant el congrés jo penso que és el que més s'ha repetit perquè és a nivell espanyol. No hi ha medicació per multiresistents, que la bedaquilina és caríssima, és un fàrmac que es dona per multiresistents, que està en el llistat de l'OMS dels medicaments que tu has de fer servir i inexplicablement és caríssim i és molt difícil d'aconseguir. No hi ha rifapentina, que és un altre fàrmac que s'ha demostrat que funciona i que millora molt la vida dels pacients perquè l'has de donar no cada dia, sinó cada setmana, i que a més es va provar en assajos clínics a Barcelona i això no es fabrica a Europa. És a dir, hi ha molts llocs del món que ho tenen, semblem una mica tercermundistes, però és que a més les fórmules que porten les 4 fàrmacs, la que porta la rifampicina, que és un dels medicaments més importants per tractar la tuberculosi, de tant en tant no n'hi ha. Mare meva. I clar, a veure, estem en un país europeu... Si a Europa hi ha tuberculosi, per què no se'n fabrica? Això ens demanem. Llavors, representa... Bueno, aixequem la queixa perquè és que és inadmissible. És a dir, sembla un país... No, és que no, perquè allà en tenen, diguéssim, a l'Índia en tenen, existeix. Que això estigui passant avui en dia aquí. Hi ha problemes de producció a nivell de les farmacèutiques que ho preparen. Suposo que també és un problema de números i de producció, que tampoc hi ha prou casos. Doncs queda feta la denúncia, doctora Vilaplana. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més. Ens havíem coincidit en algunes maratons de TV3 dedicades a les infeccions. Un plaer retrobar-la. Gràcies, fins la propera. I gràcies, Marta, i gràcies, Sergi. Nosaltres ara marxem a l'exterior.